la història de que plasmar el color sobre una seda és com molt únic. Quan un agafa el vermell i veus que el poses dintre la seda, sobre la seda, i s'escampa i es barreja, i encabat hi poses el groc, i encabat hi poses el verd, jugar amb aquesta improvisació que no saps si el vermell t'arriba fins aquí o t'arriba fins allà, doncs és el joc o la història apassionant que té la seda. Temes que puc treballar o què podem fer amb la seda, tot. Es poden fer pantalles sobre diferents suports. Evidentment, sota la pantalla hi ha un suport de més afilat, de plàstic. Es poden fer quadres emmarcats, es poden fer sabates, que vol dir tapissar i crear una imatge que s'ha d'adaptar a la forma de la sabata. Es pot fer, doncs, cadires, que poden tenir un davant i un darrere i que poden ser úniques, perquè el darrere té una història, per exemple, com aquesta, i que pot jugar amb que la part de baix té el dibuix i aquí en té una altra, i que són peces úniques que són irrepetibles. Doncs perquè, com dir, la seda és totalment improvisada, i llavors si poses vermell no saps segons la humitat, segons la quantitat que hi poses, no saps fins on arribarà el color. Per tant, les formes és una mica anar improvisant i anar pintant i no sapiguer una mica si ho dedueixes, però quan ja has pintat molt, no? Com he dit, es poden fer cadires, es poden fer batins, es poden fer bolsos, es poden fer capçaleres de llit, braçalets, arracades, la seda és emmotllable, la pot ser com adhesiva de roba de llit, d'un suport més gruixut, a nivell de cola, pots fer com transparències, les pots posar entre vidre i vidre i potser un altre tercer vidre i haver-hi com suona o qualsevol altre element que té un joc. Vull dir que la podem adaptar a el que ens interessa. Molt bé, doncs moltes gràcies.